Hola, jo sóc Snow. Avui som 26 de juny de 2025. El dimarts passat estava molt alt, però massa. He arreglat. És de veu. Després, he vist a l'Instagram uns estudis de MIT. Horrible. Horrible. Mira. És... és... Ho buscava en anglès, però no. Vaig buscar en castellà. A baix ho poso el vídeo del demà. D'avui. Però abans buscar o trobar, jo què sé, Wikipedia o abans. Jo. I abans el Wikipedia ballava molt. Ara no. Ja GPT, el intel·ligència artificial, és una altra forma. No em surt. No em surt. I em fa ràbia. I no hi ha dret. Ho vull dir, però no puc. Per últim, és la festa major de Sant Cugat. Demà a la nit sortiré a veure un concert banda Neon. Està bé. És una recopilació de música. A Lloret de Mar vaig cantar. em fa molta gràcia això. No m'ho entenc, però és així. Em fa gràcia. Adeu, que vagi bé. És la festa major de 4 dies. Avui, el dijous, divendres, dissabte i diumenge. Adeu.